Hola, em dic Roser Tordera i he fet una sèrie de vídeos parlant sobre la sanació prànica, fets d'una manera que et proposo que siguin com un joc o una mica com un repte. He parlat de la sanació prànica des del punt de vista de diferents xacres. El coneixement de la sanació prànica permet també saber quins són els principals centres energètics o xacres que tenim en el nostre cos energètic i cadascun d'ells té funcions diferents, tant físiques com psicològiques. I el que he fet ha sigut, una mica partint d'aquestes funcions que té cadascun, parlar des del punt de vista de cada un d'aquests xacres, no? I parlant sobre sanació prànica. O sigui que la meva proposta és escolta les diferents explicacions i deixa't sentir quina t'agrada més, quina trobes que connecta més amb tu o quina et sembla com molt llunyana, no? I agafa-ho com una mena de pista per saber quins són els xacres que tens més desenvolupats, que tens més potents i potser els que et sonen més a xino, doncs els que no estaria mal que poguessis desenvolupar una mica més. Res, espero que gaudeixis d'aquesta proposta i que també t'ajudi a tenir com algunes idees, una mica més d'informació sobre alguns dels xacres majors del nostre sistema energètic. Gràcies!